T'estàs queixant molt. Bueno, és que és l'únic que em queda. Jo arribo aquí a perdre i la gent em recorda per fer el ridícul. Va, està fent una prova. Està fent una prova com un... I està fent el ridícul. És que podrien no dir-ho. És una prova. El què? El que estàs fent ara. Una rata i... Ai, però ara tinc moltes cartes, de sobte. No, perquè les que he gastat abans no les he descartat, que eren aquestes. Per què fots en tantes cartes? No, aquestes són les que he descartat. Tinc 4. Vale, jo robo, em poso 3 cap aquí i quasi ho tinc, Jo robo i amb aquestes que tinc poso 3 cap aquí i quasi ho tinc, Jordi? Sí. Estàs jugant sol? Sí, molt guapo aquest joc, Que guai, molt bé. Pau, Sí, digue'm. vols jugar amb mi? Vale. A què juguem? T'he portat el Yokai Sketch. Vale. És un jugasso, un joc d'aquests pocket de beer, així petitet, que pot cabre fins i tot a la butxaca. Depèn de la butxaca. Exacte. Depèn de la butxaca. S'esperen butxaques molt grans amb aquests pockets. Sí, a la meva... gros. A la meva segurament també. Però a més jugarem al Don't Get Got. Vale, això ja ens ho coneixem. Sí, això ens ho coneixem. Agafen 3 i jo n'agafo 3. Perfecte. Ens les mirem i intentem aconseguir-ne tantes com puguem, més que l'altra, com a mínim. Normalment aquest joc t'hi estàs tot el dia jugant-hi, o un dia o dos, o el que sigui, fins a aconseguir-ho. Vale. Uf, jo crec que 2 de 3. Bueno, per qui no vagi a veure el vídeo on vam jugar això, són missions. Missions aleatòries que haurem de fer durant aquesta partida, no? La cosa està en que si pillen només que estem fent la missió, ja està fallida. 2 de 3, màxim. 2 de 3, Jo també. Jo tinc confiança en algunes. Això ho deixarem aquí dins. Crec que guanyaré. Jo crec que avui no guanyaré, sí, però bueno, no passa res. Em pots posar una cartera, sisplau? Sí. No, pel tema de que... Que puguis tenir una cartera, no? Sí. És que era perquè tinguem els dos una cartera. Exacte. Era per aquest motiu i cap més. A veure, m'han tocat unes missions del Don't Get Got que una o dues les veig una mica possibles, però una és impossible. Una és, saluda a un jugador amb la mà, però d'una forma rara. Si et torna el saludo igual, l'has pillat. Una altra és, inventa't una dita i fes-la servir en una conversa. Aconsegueix que un jugador pregunti què significa. I després, una última, que aquesta és impossible, perquè no puc fer-ho per la tema de gravació. O sigui, deixa el teu telèfon a la taula, vés-te'n, truca't amb un altre telèfon i aconsegueix que l'altre jugador el contesti. Aquest no el aconseguirem, ja crec que ja el puc deixar així en plan no conseguido, saps? Cagada i ximpum. Bueno, doncs les missions que m'han tocat són les següents. Crec que 2 de 3 són possibles. La tercera és que demana molta improvisació i no se'm dona tan bé. Primera, fes que un jugador xoqui punys amb tu. 2 vegades en un dia. Jo no sóc una persona gaire donada a xocar puny. Això en Jordi ho fa molt, per tant això em pot jugar a favor, tot i que ens hem saludat prou cops i jo crec que ell sap que jo no sóc gaire de fer puny. Per tant, jo crec que pot ser raro, i més en un joc. És que al final, com que és un joc tan competitiu, crec que és difícil que ell, demanar-li per xocar-la amb res. Si fos col·laboratiu seria molt més fàcil. I la segona missió que m'ha sortit és fes que un jugador et digui estàs equivocat. Clar, és que estàs equivocat és una cosa molt concreta. Espero que li sembli correcte a en Jordi que digui alguna cosa com això és incorrecte o és mentida o alguna cosa així. Jo crec que pot passar tranquil·lament. I finalment, la que dic que és impossible és fes com que has sentit un soroll inexistent i que l'altre digui jo també l'he sentit. Clar, és que això és molt difícil. Vale, jo crec que farem el que puguem. Al final, sempre dius això i acabes guanyant. Diuen que qui pot fer no pot fer menys. Anava així la frase, estàs segur? Ja he aconseguit una. Com? Diu, invéntate un dicho y úsalo en una conversación. Consigue que un jugador pregunte qué significa. No t'he preguntat què significa. No t'he preguntat què significa. Aquesta ja la tinc. Aquesta ja la tinc. Aviam, necessitem una miqueta de tribunal aquí. No t'he preguntat què significa. Estàs segur que la frase anava així? Ja està bé. No té res a veure. Aviam, està bé, està bé. Uau, vale. Està aprovat, no? Vale. O sigui, la primera de canto ja vaig guanyar 1-0. Això a la butxaca. És que no es pot jugar, i és que sempre fas la mateixa. Jo crec que la teva estratègia és dir no guanyaré i després guanyar. En fi, estem a tope. Bueno, aquí li he fotut una miqueta canya, no? Perquè jo he dit una dita mal dita en català
i ella m'ha dit, en plan, així no es diu, saps? Aviam, jo crec que en Pau tenia una mica de raó de que no era ben bé perfecte allò, però com que ha set bastant el que hi posa aquí, doncs jo crec que és una aconseguida, no? Ja és complicat prou en tan poc temps, però jo crec que està bé. Anem al següent, t'explico com va el yokai sketch. Moltes coses. Som-hi. T'explico com va el yokai sketch, vale? Aquí tenim uns yokais, vale? I aquí tenim uns sketchos, vale? T'explico com funciona. Aquí deixarem un yokai d'aquest color aquí, un d'aquest aquí, un d'aquest aquí, això és un 7, vale? I un d'un 6 aquí. I aquí tindrem uns sketchos, que cada un tindrà 3 cartes al principi a les seves mans i anem agafant, val? Jo també? Ah, sí, però t'explico com funciona. En el cas que tinguéssim això a les mans, val, tu podries ficar el yokai aquí o el podries ficar així, a l'esquetx aquí, vale? O el podries ficar aquí o aquí. Depèn del color, ja s'entén fàcilment, no? Sí, ja veig. Només hi ha una cosa a tenir en compte, que són aquesta, la mà i l'arròs, el rodonet d'arròs. Té un nom això, Sí, i no me'n recordo, vale? Ho fiquem aquí impressionat a la pantalla i el nom. El tema està en el següent. Si, per exemple, tu tinguessis una carta aquí i jo la posés, figuem-ho que sigui possible, i jo la posés aquí, vale? Podria robar aquesta carta i posar-la o aquí o aquí. Per la mà. La mà és... Però robes la que... l'última que hi hagi en aquí. Per exemple, si hi haguessin dos així, doncs robaries... No en pots robar qualsevol. No, la que està just a l'altre cantó. I la fiques en el cantó que vulguis. I l'arròs va una mica diferent. L'arròs va que tu fiques aquí l'arròs i li fas canviar el sentit en la carta de l'altra. És com botejar una miqueta. Entenc que només la puc posar al meu costat, no al teu. Així sé que aquesta és teva i aquesta és meva. Exacte, aquest és els teves i aquestes són les. Després, per aconseguir yokais, és molt senzill. S'han de tenir tantes cartes aquí com número posi. Per exemple, jo necessitaré 4 grogues aquí. Posar 4 cartes. Un cop s'acabi el torn, jo em quedo amb aquest yokai. Si empatem, s'elimina tot i ningú puntua i aquestes cartes s'eliminen. Si tu tinguessis aquí unes cartes de sketch, doncs jo, al final del torn, s'eliminen aquestes, es cartarien, aquestes se'n quedaria per mi i es posaria un nou yokai aquí. I el número canviarà. I el número canviarà. Perquè va del 3 al 7, si no recordo. M'està estranyant moltíssim que em presentis un joc tan fàcil. No va gaire amb tu. És molt senzillet, però per aquest estiu que hem passat tot això i que estem passant, doncs jo crec que... Sí, no, gràcies, veritat. Fantàstic! Anirà molt bé. No, i més tenint en compte que hem d'estar fent aquestes coses que no recordo. És veritat, i com que jo t'estic guanyant ja no hi penso. El tema està en el següent. Et dono 3 cartes, jo 3. El que es pot fer en el torn és posar carta o passar si tens menys de 4 cartes. Per tant, jo ara en 3 podria passar i robar carta. Al següent torn haig de ficar mínim una carta. Mínim. I es pot ficar màxim 3 cartes a la vegada, o separades. D'acord. És simplement això, xim-pum, fàcil, no? Per tota la família. Ok, anem a ello. Ja com podem guanyar. El tema està com s'acaba el joc, que també és important, és quan un yokai s'acaba, quan ja no pots ficar més de yokais aquí, doncs s'acaba el joc. Quan s'acaben tots els grocs, per exemple, si em vull ficar un altre, s'acaba. D'acord. I no n'hi ha cap que compti més punts que cap altre yokai. 7, 4, 5... el número és el que puntua. Són els punts finals. D'acord, perquè entenc que és més difícil un de més. És més difícil, però també mola perquè sumaran més. Jo aniré col·locant cartes, no tinc cap estratègia ara mateix, jo en tinc alguna. Important. Volia dir una cosa important i no me'n recordo. No me'n recordo. Som-hi. Comença... amb el joc posa una cosa i jo la vull canviar. Què es passa? No, que això m'ha semblat una mica sospitós, això que has fet ara. No, és que volia dir una cosa que no me'n recordo. Que normalment sempre hi ha un jugador inicial i sempre és el mateix. Però el que me n'he donat jugant-hi és que si el jugador inicial sempre perd. Per tant, ens anirem canviant el jugador inicial. Jo seré jugador inicial, començaré, o sigui, robaré, ficaré si vull, després tu robaràs, ficaràs si vol. I després tu seràs el jugador inicial, seràs tu ficant... D'acord, jo confio en tu i en que no m'estàs enganyant ni res per l'estil. Jo també confio en mi. Ho intentarem. Ara robo. Jo sóc el jugador inicial. Però per què hauria d'agafar carta? Bueno, sí, per fer una... S'ha de fer així. No puc tirar si no en tinc... O sigui, primer és robar, i després els dos robem, i després el jugador inicial tira, l'altre tira. Ara començo tirant jo, per força haig de tirar perquè tinc 4, per tant tiro aquesta, i toca tu. I ara jo puc passar, no, si vull? En tens 4, per tant mínim n'has de tirar una. Però havies dit 5. M'estàs enganyant, estàs intentant fer una cosa del Don't Get Got, no? Estic molt enfadat. Estic molt enfadat. Té a veure amb això, de veritat? Aviam, tampoc has endivinat. Sí, sabia que estaves fent alguna cosa. Però no has endivinat què volia fer. Però jo sabia que estaves jugant amb mi. Dones una segona oportunitat sense fallar.
fallar. Vinga, va. Gràcies. Si no té oportunitat, no sé. Però bueno, Confiem en tu. està completament perdut. I em puc posar fins a 3. Fins a 3. No, clar, perquè també... Jo intentaré guanyar tant aquest joc com el Don't Get Got. I guanyaré tot, vale? Ens la juguem un amic. Vale, perfecte. Doncs ara, tu robes, perquè seràs el jugador inicial. Val. I robes. I tu comences tirant. Molt bé. Doncs jo faré... Posaré un aquí, que ara t'hauré de robar, i un aquí, i et robaré aquesta. Jo l'arròs no l'he fet servir. És veritat. Què feia l'arròs? Arròs, gires una carta. Doncs sí, Gires aquesta. giro aquesta, val? Que és la que estava en aquest... Vale? I ja està. Un cop la robes, si robes una carta com aquesta i té el dibuix, ja no funciona. Val. Només funciona un cop. Val, no sé res gust. Vale, ara et toca robar tu. I començo jo com a jugador inicial. Aviam, si vull tirar o no vull tirar. Vale, tiro aquesta i toca tu. Tiro aquesta i et giro. Com dina, Pau, Puc girar alguna altra d'aquestes? No, només una. Però vull dir, L'última, l'última, oi? Només l'última. Clar, això no m'acaba d'agradar, però bueno. Molt pesat, eh? Bueno, això es Va, tracta. roba. Val. Ara en tenim 3, per tant podem decidir passar si volguéssim. Val, no, però no acabo d'entendre perquè m'hauria d'interessar. I ara ja és meu directament? Encara no, falta que acabi el torn. Ara veus, com a jugador no inicial, jo sé el que has fet, per tant jo puc jugar contra això. Clar. I jo ara jugo contra això, et robo l'última carta, I te la quedes tu. me la fico aquí, i per tant, com que s'ha acabat ara el torn, aquestes es descarten, aquesta me la quedo jo perquè m'ha arribat a 4, i es posa un yokai nou. Però tu mira el que està passant. Ah, però tu jo en tens això em queda, 3, val. i has d'anar 7. Sí. Al final, qui té un canal de jocs de taula i la seva feina és jugar a jocs de taula, ets tu. Vull dir que el desavantatge ja hi és des del principi. És un joc que tu coneixes molt. T'estàs queixant molt. Bueno, és que és l'únic que em queda. Jo arribo aquí a perdre i la gent em recorda per fer el ridícul. I bueno, és el que passa. Jo robo, perquè potser estàs fent alguna cosa del Amic God. Estic intentant ser graciós. Que no sé. Estic intentant ser graciós. Estic intentant ser. Jo passo. Oi tal? Vale. Doncs... Es pot fer això. Clar, jo col·loco aquestes dues. Veus? Aquí estàs fent coses que, clar, com no ets jugador inicial, ara robes i seràs tu jugador inicial. Et veuré venir. Et veuré venir, Pau. Et veuré venir. Ja passo. Passes? Tens 3? Sí. O menys de 4? No, n'he de tenir... Que sí, menys de 4. menys Ja de és això, no? Torno a repassar, és que soc... Val. Jo també hauré de repassar, que no me'n recordo del que haig de fer. Vale, jo et fico aquesta aquí i aquesta aquí, i com que aquesta s'activa això, et faig girar aquesta cap. Ara toca robar a mi. Vale. Miraré el Don't Get Got aquest, perquè no sé... Sí, és el que passa amb aquest joc, que... Sí. Jo passo. Pau, estàs cagat. No, estic començant a entendre el joc, que és diferent. Em tocava a mi, però et tocava a tu, no? Jo vaig de robar. Has robat? Sí, però em tocava a tu, vaig començar ara. No, toca tu. Però abans jo he fet lo de jo passo. Doncs... És que els meus són molt difícils, Jordi, els meus Don't Get Got. No queixis tant. Perdó. Va. Fico això, que et giraré això, i poso també... L'he posat, vale? Vinga, em toca a tu, No sé què... et toca tu robar primer. Sí. I em toca a mi. 1, 2, 3, 4, 2... Ets tu jugador inicial, Sí, tens raó. Passo. Passo. Val. No, hauria de robar jo primer. Ja està. Jo soc jugador inicial. Genial. Vale, jo poso 2 aquí. 1, 2... Clar, aquí hi ha un tema. Que és que més te l'hauràs de quedar tu, perquè jo no hi puc pas fer res. Doncs Esteve. És meva? Sí, i jo passo. Per tant, aquestes es descarten, aquesta se'n va cap aquí. Ja tinc 2 yokais. Potser el meu Don't Get Got és no facis ni un punt en un joc de taula, bueno, saps? Si d'això ho estàs fent molt bé. Perd rotundament, saps? Val. No, ara fas tu primer, oi? Bueno, no, ara tu ets primer. Va, no passa res. Va, és igual, això. Primer tu ets. Perquè potser podríem tenir una cosa que ens digués que ets tu o soc jo, saps? Bé, vaig buscar alguna cosa com a ajuda inicial. Bé, aprofitem. Fiquem això una mica més cap aquí. Bueno, Joel, no li posis gaire difícil, perquè ara ell segurament em demanarà dona'm un matxero, saps? I aquesta serà la seva prova. Però esperem que faci una miqueta més el pallasso. Ai, ara just necessitaria el teu telèfon mòbil, alguna cosa així. Què? Pots agafar-ho tu, alguna cosa? Va, una missió que no aconseguiràs, Jordi. Ho sento. No, la rata. La rata que fa molt temps que no surt en el... Però si era una prova has de cancel·lar-la, Hola, Pau. Va, està fent una prova. Està fent una prova com... I està fent el ridícul. És que podrien no dir-ho. És una prova. El què? El que estàs fent ara. Una rata i... Fer-la parlar a un animal o alguna cosa així. Qui era? Ets tu l'inicial o no? No ho sé. Ets tu l'inicial. Això és raríssim, això que estàs fent. No, és normal, és per saber qui és l'inicial. Ja, però, bueno, en fi. No tinc cap prova que digui que sí que parli un animal. Vale. Vinga, va. S'haurà de veure-ho. Ja ets de robar. Començo jo, Sí. I no puc passar. No pots passar perquè en tens 4 cartes. Faré aquesta cosa. Pau, tira, Pau. No penso parlar-li a la rata. O sigui, em nego a parlar-li a la rata. Joder, Pau, tio, pobra rata.
4, 5, 6... Ja em toca a mi ser el principal. Au! Sí, la prova és que jo li parli a un objecte inanimat? No, Pau, no. No, Pau, no. És que em tornaràs a guanyar. És que aquest joc no es confis tant, no l'acabo Pau. d'entendre. No es confis tant, Pau. Et robo una carta i la poso aquí. Sí, ja és... Ja esteva, no? Però és que no ho entenc. Per què estic fent malament? Hola, Pau. Mira la rata. No la miro. Ni li penso dir res. Mira, ja ho poso tot això aquí i ja està. Vale, va. Vinga, va. Aquests es descarten. Aquest és meu. T'estic fotent una pallissa de moment. Però és molt bèstia. Molt puto bèstia. I comencem així. Però jo crec que a partir d'aquí començaràs a guanyar alguna cosa. Ja tens moltes coses aquí que no has fet servir per res. S'haurà de veure. Faràs molts punts. Ara començo... Ara comences, robes tu primer. Has tocat la rata? No, que no és res. Estic intentant no fer contacte visual amb aquesta rata. M'estàs fent com una cosa molt... Quina por. És que algú ha de tenir... Fes-li, hola. No li penso parlar. És que a més ara seria supertrampes per part teva, si realment fos això. No, però la rata no. No, però que t'ho he dit 1000 cops. Vull dir, ara mateix si hi ha una prova amb això... Bueno, està clar que no. Val. Vale. No, no em toca. No, collons, té la rata, tu? Sí, tinc la rata jo. Funcionava així. Passo. Passa. Ja passo. Doncs va, faig així. I això, t'ho canvio aquí. I em toca a mi. Robo carta. També? No, em toca a mi. Sí. Vale. Jo que et fotré és una miqueta fort. Faré així. Et robaré aquesta i la posarem aquí. És que no sé si passar o no va. Cabron. Déjame en paz. També tenies una maneta, Bueno, ara et toca tu primer robar. Jo passo. Poso aquest... Bueno, poso així. I aquesta te la giro. Val. I... s'han de barrejar. No és pas llarg aquest joc, Ni... Sembla que encara hi ha moltes cartes, no, per aquí? Sí, no, serà molt... Ara ja estem embalats, ja. Saps que jo ara a partir d'ara crec que aniré amb tu. Pots. Pensaré que és un joc col·laboratiu, saps? Perquè és l'única manera que tinc per no sentir-me malament. D'acord? D'acord. Jo... passo. Jo també passo. No pots. No puc. Val, doncs jo col·locaré això. Toca tu robar primer. Foli, Pou! Vale. Collons, que ha fotut el 6. Ara aquí tinc un dilema. Jo podria empatar, si vull. Vale? Vale, i eliminar-ho tot. Però clar, si empato s'elimina tot. Clar. I no sé si m'interessa. O sigui, faig que tu en tinguis 6, però també faig que jo no pugui tenir el que vingui després. Jo el que vull és que facis la decisió que et faci guanyar, perquè vaig amb tu. Jo ara celebraré la teva victòria. És el que faré. Però t'ho juro. Va, et deixo guanyar aquesta. Passo, va. És una bona decisió. Agafa tot això a la merda. Gràcies. Agafa els 6 puntets aquest. No penso jugar. Això és una prova de... Va, que he guanyat. No, això és una prova de Donkey God. Et juro que no, xoca-la. És una prova de Donkey God, xocar-te-la? No ben bé. M'has de xocar i veuràs que no és una prova. Si fos una prova, diries, no s'hi val, perquè et dic que és una prova. Hi ha hagut un moment en el que me n'he donat que la missió diu que s'ha de fer 2 cops. Per tant, si el primer cop li deia de xocar-la en Jordi i en Jordi em deia no, Pau, això és una missió, jo li podria dir que no, perquè xocar-la un cop no era una missió. Era xocar-la 2 cops la missió. Per tant, podia aprofitar aquesta primera presa de contacte perquè després, quan m'ho faci un segon cop, pensés que realment no era una missió. I he tirat per això. Però fem en plan així i fem una cosa així. Vale, el que vulguis. El meu sí que era una prova. Que rata. Però és que el meu no era una prova. Jo l'únic que volia era xocar-la. El meu és, saluda a un jugador con la mano, pero de una forma rara. Si te devuelve el saludo igual, le has pillado. Sí, ho has aconseguit. Però el meu no era una prova. Almenys has descobert que el meu no era una prova, no? O sigui, el meu segon... Però és que més a tu t'agrada fer molt això. A tu t'agrada molt això. Jo he pensat, és molt normal que em proposi això. Sí, el tercer és impossible que faci, per tant, jo ja estic. I la segona missió ha estat boníssim perquè és jugada mestra. He intentat que la rateta anés dient hola i ell fes una miqueta en plan així o li contestés a la rata, però no ho he aconseguit. Però ell no ha vist que era això i després he aconseguit que amb una jugada d'ell fer-li una meva que és... Saps? Una cosa així. I ell ha fet el mateix que jo, per tant aquesta ha sigut perfecta. Bueno, la cosa està en que... A intentar que aquest no em faci cap. Jo un ja el tinc fet, Vale, toca a mi. De Donkey God, vull dir, el tenia fet d'abans. No. Perfecte. Era dir-me que estic equivocat. En plan, gràcies. Aquell era el que t'he pillat aquí. Sí, però no has entès què estava fent. Sí, que et havies equivocat, que feies veure que t'equivocaves. Tu m'has saludat que no era un saludo. Aquest te'l deixo, però mira, perquè estàs perdent molt fort per tot arreu. Però perquè em fots pena i... Jo crec que és molt legítim i crec que tothom pensarà el mateix. Va, roba, que va fotre emprenyar ara. Que guai. Uf, tant la mà com l'arròs han de ser en la mateixa fila, sí. Oi? Vale, aquesta és teva, ja està guanyada. Suposo que sí. Val, doncs jo faré això. Sí, collons. Qui ho ha fet bastant. No és de... No, Segur, Segur. No és 2 cops.
És 2 cops. És 2 cops? 2 cops. Pensava, plantaré el primer, perquè així que és una cosa que faig, que no he fet mai, per cert. Però, malauradament, en Jordi ha vist que la segona vegada era la missió i ho ha vist molt clar i ha sigut molt ridícul. Altra vegada, això ha sigut una cagada. Fracasso absoluto! Fracasso. Era 2 cops. Lo dels 2 cops m'anava a salvar, Per tant, ara, si tu deies que... No, ara havies de caure. complicat, ja, Ara no? havies de caure i sense que em diguessis res. I era el moment, a més. No passa res. Ara això què? Això ho deixo aquí, oi? Això descartat? Aquí. És que ara em queda la tercera, que és el més Ara et difícil. toca robar tu primer. Vale. Vale. Robo i toca tirar tu primer. Vale. No, passo jo, passo. Va, passo jo. Ai, sí. Passo. Jo també. Estic robant. Pobre rata, no? Robarà marejadíssim. Au! Oh! Això és que volia que em saludessis així, saps què vull dir? Era això? Sí, era la teva salutació també. Vale, doncs ja la pots cancel·lar. Jo passo. Vale, jo no puc passar perquè en tinc 4. No miris. Ja has mirat. No, mira. Ai, he tornat a mirar. Vale, fico 2 aquí i un aquí. Molt bé. Ara robo jo primer, i tu. Vale, faig aquesta, que et robo aquesta, Vale. i completo això. No, això serien 8. Vale. Oh, però això ja estava, doncs. Bueno, sí, l'anterior. Espera, això ja ho he guanyat, i posem aquest aquí. Com que no s'acaba mai aquest joc, Que no? sí, ja només queda una carta aquí. Ai, s'ha d'acabar un dels 4. S'ha d'acabar un. Vale, no Un dels 4, no. Hòstia, doncs, vale. Un i prou. Doncs llavors Estem a punt d'acabar ja. tot perdut. Val, em toca, Ara no? et toca a tu, eh? Tu ja has fet, oi? Doncs jo poso 3. Oh! I em gires aquesta, a més a més. Sí, et giro aquesta, que no sé si m'interessa. Ho has de fer. Si fes així, Me la robes. doncs mira, en lloc de posar-ne 3, posaré 2 i aquesta te la robo. I ara això és meu, perquè tu has començat. Fantàstic! Bueno, no anem tan malament. Veus, ja està. Està acabant això, eh? Molt bé. Va, ara no, has de robar tu primer, va, tenés. Bé, començo jo, eh? Ai, però ara tinc moltes cartes, de sobte. No, perquè les que he gastat abans no les he descartat, que eren aquestes. No em fotis trampes. No, alguna estic fent... És algo del Donkey Kong, No, això, no, de fotre és trampes? que... Per què fots en tantes No, cartes? aquestes són les que he descartat. Tinc 4. Totes les que siguin liles, fora. Per això, no, aviam, tenia moltes de liles. A més, t'ho prometo que en tenia moltes de liles. A més, no m'interessa, tampoc tenia... Sí que tens. Dale, has de fer per força, perquè tens Clar, realment no sé si... Per força ho has de fer. Vale, som-hi. Farem això. Vinga. Oh, que bé. Vale, ho sabia. Vale, sí, ja està. Pau! és que ho sabia. Et vaig cardant, eh? Et vaig cardant. Vinga, va, això es va acabant, eh? Quins nervis, eh? Mira, tu no pots robar cap carta. Vinga, es barregen i podràs. És que m'està fent tanta vergonya fer la tercera prova del Donkey Kong. I ok, Sketch és un joc molt tranquil, també, eh que sí? Sí, bueno. Últimament estem jugant a jocs Per tranquil·lets. tu és tranquil. Has de robar tu. Sí, Jo decideixo que passo. molt bé, així m'agrada. Doncs jo decideixo que no passo, faig així, i aquesta se te'n va. Vale, toca tu robar primer i ficar. No passo. Jo decideixo que no passo. Passo. No, passo. Fico 3, així, Vale. i ara em toca robar. Passo. Jo encara no crec. Passo. Clar, és que t'imagines que t'has inventat que la teva tercera prova del Don't Get God És molt perquè a complicada. partir d'ara estigui super tranquil i de sobte hi ha una altra. No penso fer res estrany. Passo, crec, passo. No pots? Sí, pots. Vale, Passo. roba tu primer. No passo, que estava... Perdó. Va, sí, farem així. No. Farem això, vinga. Roba tu primer. No sé si ho he fet bé. Jo passo. No, ets tu primer. Ets tu primer. Jo sí que passo. Passo. Robo jo primer. No és igual, però... Passo. No vull passar quan ets tu primer, però bueno, passo. Vas tu. Vinga. Vale, Per força hem de tirar, perquè tinc 4, eh? sí. Oh! No, és que això no m'interessa a mi. Només en pots tirar 3, eh? Vale, això no m'interessa. Joder. Perquè només en queda una, saps? I per triar. Així, i et giro aquesta cap allà. Per tant, quants són? 1, 2, 3, Ja ho 4, eren. 5, 6, 7. Vale. Ara es perds una. Fent aquesta tècnica, Sí. les han descartat totes i per tant perds una carta. És llestíssim, és el que vols que et digui? Soc molt llest. És el que esperes de mi? Ho has dit? Que sóc llest? Estava flipant. Mola perquè hi ha una mica... O sigui, aquest joc és molt tranquil Sí. i posar-li el Donkey Kong per sobre És fa molt que hi hagi tens. una mica més de tensió encara. Sí, sí, sí. 100%. Jo no I ara m'estic passant toco bé. robar jo. És que ara hi ha una cosa molt xunga que està passant, que jo si volgués, això ja m'ho quedava. Doncs fes-ho. No, perquè perdré automàticament, només en queda una. Plores molt, eh? No ploro molt. Plores molt. Vinga, poso 3 aquí. Com se suposa que he de... Va, espera, no. Poso 3 aquí. Aquest era el Vull anar teu acabant, moment. vull anar acabant teu ja. moment intel·ligent. Jo no penso Perquè he guanyat aquí i he guanyat el Donkey Kong, saps? O sigui, vull acabar ja. No tinc altra, o sigui, bàsicament em quedaré aquesta, Vale. perquè com a mínim en tingui una altra. Joder, per tu, I ja està, i per s'acaba. tu. No. En queda una altra, vale, S'acaba. vale. Oh, s'ha acabat immediatament! Que lleig, això. Ho has vist per què o no? Sí, però no Però bueno, m'agrada. espera't, roba, perquè s'ha de fer tot el torn, perquè això és Vale. com que no hagués passat. Em toca... O sigui, ara juga tu. No puc fer res, malauradament. No pots, bueno, fica-ho tot, el que Col·locar puguis. això i això.
No, això no ho gastaré per si de casa em passa alguna cosa. Ja, jo tampoc puc fer gran cosa. És que has guanyat. Faig així, aquestes se'n van a la mierder, aquesta se'n va aquí, i no se'n pot ficar cap més, per tant es tanca. Sí, ara compta punts. Ja compta punts. Va, compta tu primer, que crec que... 6 més 5, 11. 11. Més 7, 18. Molt bé, 18. Oh, Déu-n'hi-do, Més però, 6, 19, 20. 24. Més 4, 28. En són molts punts, Aviam, jo he anat a números alts, això sí que era estratègia, però no crec que Hòstia, m'hagis m'has guanyat. fotut aquí, em pensava que feies menys punts i tot, 28, Aviam, jo, 3 més 7, 10, 3 més 7, 10, per tant ja en tenim 20. Aquí en tenim 29. Està. I aquí en tenim 33. Bueno. I això vol dir que t'he Jo guanyat... estic contentíssim, perquè has guanyat tu i jo t'he dit... És el que tu volies, no? Ja estava descartat. Bueno, ens t'he guanyat aquí en el Don't Get Got, perquè he fet dos... Has sentit un soroll estrany de la càmera? Hola! Digue'm que has sentit el soroll. És que la meva no només era sentir el soroll, sinó que era que diguis que tu també l'has sentit, un soroll que no existeix, saps? Era supercomplicat. Home, però era més fàcil que aquesta meva, que era que deja tu teléfono en la mesa, vete y llámate usando otro teléfono. Consigue que otro jugador lo conteste. És impossible, estem gravant, vull dir, no puc deixar el mòbil aquí, no me'n puc anar a buscar en Peyu o així, que em deixi el seu mòbil i que em truqui a mi i que tu contestis. Dius, vaig al lavabo, aprofita... El soroll era, he sentit un ànec. Bueno, aquí realment hi ha ànecs. Però no s'ha de sentir, i tu has de dir, sí, jo també l'he sentit. Bé, és igual. Has guanyat amb tot, com sempre... Pau, te'n vas a l'habitació, no? Jo vaig jugant sol. Jo, com sempre, sí. El regal que et vaig dir la setmana passada, bueno, l'últim vídeo... Sí, algun dia et donaré un regal d'Amazon. Per el tema de que ho fas amb tothom, menys amb mi. Vale. A la rata, si vols. Bé, prefereixo que no. Pau, adeu. Adeu, Pau. Que vagi bé, adeu. I te'n pots anar, sí. Adeu. En fi, juganers, això és tot. És tan important tenir algú a prop amb qui jugar. I guanyar-lo sempre també mola moltíssim. En fi, com cada setmana podeu trobar aquest joc i molts més a les botigues Mazom. Teniu l'enllaç a la descripció. Això és tot. Ens veiem la setmana que ve. Joel, talla això, tio.